generacions viuen aquesta afició per el joc d'una manera molt especial. Com me vaig enganxar jo ja en el 85, van reunir uns quants amics, van juntar una pisteta en casa d'uno, i che, podríem organitzar un club ara que estan estos de Scalestri, que estan organitzant escuderies i tot. Estaven dient que per lo menos eren vora ja 50.000 persones en tota Espanya, afiliades a clubs i demés. Notas todo cuando se sale el coche, que se va a ir, que te has pasado en la curva y lo notas. Sobretot quan fas una prova d'estes de 24 hores, en equipers de 4 persones o 5, és tot un dia hi clavat. Here we go. Així n'hi ha més de 100 marques clavades. Des de pneumàtic d'una marca, pinyols d'una altra marca i motors d'una altra marca. Mandos d'una altra marca. Sí, en Scalestri el que uno té que tindre sobretot és, a part de l'experiència, saber què és el que té que fer-li els cotxes i com portar el mando, o sigui, com donar-li el gatillo i circular en les curves, aprofitar les curves, frenar bé, o sigui, soltar el gatillo, frenar i soltar el gatillo, en este cas, llavors així, sobretot experiència, molta experiència. Per arribar a uno d'estos ja més ben preparat, així el selector de resistència i tot, per així anar millor, acomodar-se a la pista. Per exemple, ara que estic a la pista 1, doncs m'interessa anar a una resistència més alta, perquè sigui menys sensible al tacte. Si anara per una central, intentaria baixar-li la resistència. Competir en un cotxe de veres, però bueno, sempre acaba competint en un més xocotet. Mr. Cab Driver, Mr. Cab Driver.